Nervis, ganes i motivació, molta motivació. Amb aquestes premisses entraven els corredors i corredores al metro de la plaça Universitat, lloc de sortida de la Discovery Underground. Aquesta cursa nocturna i subterrània pels túnels del metro de Barcelona ha tingut només 300 participants per motius de seguretat en la seva primera edició a la ciutat. És una cosa nova, no s'havia fet mai a la ciutat de Barcelona i jo crec que el que és important també de veritat doncs, és que s'emmarca dins de la celebració dels 90 anys del metro de Barcelona. És una efemèride molt important, jo crec que aquesta és una cosa molt original. L'experiència de córrer per les vies del metro ha suposat un al·licient per a molts dels participants. Tots ells han estat seleccionats després de defensar la seva candidatura amb arguments d'allò més emotius. El principal motiu és que el meu pare va treballar 30 anys al metro i bueno, ja fa 5 anys que va morir i bueno, era una manera de fer-li un petit homenatge. Perquè cada dia faig aquest trajecte en metro per anar a treballar i és una manera de que la propera vegada que l'agafi tindré un sentiment diferent. La sortida s'ha donat a 2:45 de la matinada, un cop l'activitat regular del metro havia finalitzat. Els runners han recorregut 10 quilòmetres per la línia 2, des d'Universitat fins a Gorg, i els més ràpids ho han fet en menys de 40 minuts. Però lluny de ser una cursa competitiva, la Discovery Underground és una prova original que engresca a tots els amants del running a viure una experiència diferent, única i inoblidable. La sensació d'estar tancat afecta molt, moltíssim. El tram ha sigut molt més difícil del que em pensava. Les vigues que hi ha entremig, en cops que es fa molt més complicat passar per la via. És algo molt diferent a el que pots fer, algo únic que segur que no puc tornar a repetir mai més. És una sensació diferent, totalment distinta, no? Puja l'adrenalina perquè no saps què et trobaràs, si curves, si baixades, obstacles per tot arreu, molt divertit i una experiència única. I és que per la gran majoria, córrer i finalitzar aquesta cursa era un repte que, sens dubte, han aconseguit. Li dedico al meu pare, al cel.